Les ferides són lesions a la pell que acostumen a ser superficials però molt freqüents, sobretot en la infantesa. Per aquest motiu és important saber curar-les correctament i així evitar que s'infectin o s'alteri el seu procés de recuperació. Al capítol d'avui us expliquem com fer-ho. Ens acompanyeu? Un tall o una rascada són exemples de petites ferides molt comuns en el nostre dia a dia que podem tractar nosaltres mateixos i que es curen sense complicacions si les rentem diàriament amb aigua freda i apliquem una solució desinfectant fins a fer crosta. Per saber com curar les ferides i quan serà necessari visitar l'especialista, avui ens trobem amb la infermera Mònica Duran. Quan ens fem una ferida, sobretot és important no perdre la calma. Primer de tot, quan tenim la ferida, és important que si sagna molt, la puguem parar aquesta hemorràgia. Amb un mocador, un apòsit, una gassa, un drap, una tovallola neta, sobretot important, i pressionar durant 5-10 minuts sobre la ferida fins que pari aquesta hemorràgia. En cas que sigui una rascada o una ferida molt poc profunda i que podem fer la cura habitualment a casa, primer de tot és important que nosaltres, la persona que faci la cura, es renti bé les mans amb aigua i sabó, preparem tot el material, en aquest cas ens posaríem uns guants, posar aquesta ferida a sota l'aixeta, a raig d'aigua, aigua freda que pot així també parar una miqueta l'hemorràgia. Un cop tinguem la ferida neta amb aigua corrent, que estigui ben neta, la secaríem amb una gassa neta. Un cop tinguem la ferida neta i ben seca, en aquest cas posaríem una solució desinfectant. Un cop tinguem la ferida ja neta i amb la solució desinfectada, posaríem un apòsit net per tapar la ferida i que quedés protegida. És important anar a acudir a un centre d'urgències quan tinguem una ferida que no para de sagnar, quan hi ha un enclavament d'algun objecte a la ferida, quan pot ser que aquesta ferida sigui una mossegada de gos o un altre animal, i sobretot quan no estiguem segurs de la profunditat d'aquella ferida, si ens afecta alguns òrgans o no. Avui hem après que per curar-nos les ferides hem de netejar-les amb aigua freda i tapar-les amb una gassa, que és important vigilar que no s'infectin i que si la ferida és profunda haurem d'anar al metge. Això és tot. Fins la propera! Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.